A continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Molt bones, benvinguts al programa 180 segons, un programa de debat, un programa de debat amb respecte que en aquest cas es deixa parlar, en aquest cas al contrari, al meu amic Òscar. Molt bones. Molt bones, Robert. Doncs en 180 segons, com bé diu el nostre lema, intentarem parlar de dos temes candents a la ciutat de Tarragona. El primer de tots serà parlar de, i el més prioritari, parlar de, del que és l'atur a Tarragona, però primer parlarem del tema de la seguretat. Molt bé. Seguretat a Tarragona, la veritat és que un tema delicat, un tema que ens ocupa a molts dels ciutadans de Tarragona, no? Ja, per desgràcia, ja no és un tema només de persones ni per barris, sinó que és un problema greu que el tenim a tot arreu, no? La veritat és de que estem una mica expenses de quines són les propostes i sobretot quines són les solucions per intentar que la seguretat a Tarragona arribi una altra vegada a límits normals i habituals. Bé, quan residim en un espai com pot ser una ciutat, un espai social, doncs sempre hi ha conflictes i els conflictes la millor manera de resoldre's és argumentant i debatent. El problema que tenim, doncs, que la sensació a vegades de seguretat doncs passa segons quines línies i el que ens hem de preguntar i el que ens hem de preocupar és si realment cal criminalitzar segons quins sectors, quina tipologia de persones, o és un quelcom doncs, que ve derivat d'altres problemes que tenim a les nostres ciutats. Bé, hi ha dues línies importants a nivell de seguretat. Una és la Guàrdia Urbana, està clar, i els cossos de seguretat que la poden acompanyar, com poden ser els Mossos d'Esquadra o les diferents policies. I una altra línia és la predictiva, la que intentem d'alguna manera dissuadir amb elements, com poden ser circuits de canals de televisió o com poden ser situacions més llum, etc, d'espais i de llocs on el que realment la seguretat se doni per suposada, no? Jo crec que ara mateix, a dia d'avui, tenim una falta de criteri. Amb els tres darrers anys hi ha hagut tres canvis de regidor segurament en seguretat i això ens ha comportat possiblement en que a dia d'avui, encara a dia d'avui, les notícies van sortint en comptagotes, però no tenim clar cap a on anem i cap a realment el resultat que donarà totes aquestes propostes. I torno a repetir, són preocupants i els ciutadans ho patim. Bé, és important que tinguem una anàlisi global, no?, del tema de la seguretat. Hem patit un estiu que les notícies eren redundants envers la seguretat a les grans ciutats, sobretot a Barcelona, Madrid. Això ha replicat a la resta de territoris i doncs ens trobem que a Tarragona doncs ara és un tema candent, un tema que la gent en parla als carrers. Resulta que, com bé deies, necessitem que hi hagi unes mesures que d'alguna manera controlin que la gent doncs pugui desenvolupar la seva vida normal, però també és importantíssim que aquestes mesures no privin a la gent de poder tindre una llibertat tant d'expressió com de realització, no? Jo he sentit avui coses com que la creació de patrulles urbanes o que la gent es prengui la justícia per la seva mà. I això és un tema que hauríem d'erradicar perquè al final tenim uns serveis, tenim un benestar i cadascú ha de complir amb la seva tasca per evitar doncs, que tinguem aquest tipus de moviments que no favoreixen cap clima, no? Sí, bé és cert que moltes vegades els ciutadans, quan ja estem una mica ja farts de tot, es prenen determinacions i solucions que moltes vegades no són del tot ètiques, no? Però també és ben cert que el criteri que s'està seguint a dia d'avui són donar bandazos, no? La Guàrdia Urbana de Tarragona, per les dades que tinc, a més molt recents, es jubilen aquest any 25... efectius, per una qüestió d'indutablement, d'ordre intern i indutablement, que a més es veu que venia des de fora, però curiosament només que s'incorporen 22 guàrdies urbanes perquè a més han de... Curiosament, ja des de l'anterior govern es plantejava el fet de fer circuits de televisió a certs llocs, curiosament això no s'ha posat mai en marxa, ni en l'anterior govern ni en l'actual. Sí que és cert que s'ha avançat que en els pròxims mesos n'hi haurà tres casernes de la Guàrdia Urbana, però torno a repetir, en quins efectius? Serem capaços de poder arribar realment a tranquil·litzar la ciutadania? Bé, és el que dèiem, no? L'alarmisme, avui en dia el món global prima el tema de les fake news i que qualsevol cosa
que pugui ser un problema es fa créixer i s'hi posa llenya al foc, no? Llavors, hem de tindre un criteri primer de saber quina és la quantitat real de problema que tenim, saber de realitat doncs, quin és el problema de la seguretat a la ciutat i anar arrel a tallar-lo, no? Hi ha hagut un increment de robatoris, això és palpable, hi ha hagut un increment d'inseguretat al carrer, tenim cada dia escoltem als mitjans el tema de les violacions, el tema de la violència de gènere, que són temes cabdals i que hem d'erradicar com a societat, però és aquesta l'arrel de la inseguretat, o volem criminalitzar segons quins sectors, no? Tenim molta gent sense llar, tenim molta gent sense capacitat de sobreviure i potser el problema d'arrel és que tothom tinguem un criteri o una capacitat de sobreviure, no? Sí, però no estem a temps, o sigui, s'han de trobar les solucions immediatament, no podem tornar a començar a valorar, a avaluar si podem o no podem. La veritat és que la gent necessitem tenir la consciència tranquil·la de que al final estem en un estat de benestar, que tenim una seguretat realment i que és cert que n'hi ha uns llocs en el que jo crec que són més propensos a tenir aquestes incidències, però també hi ha uns altres que possiblement són molt més assequibles i tampoc es fa res. Bé, jo com a conclusió m'agradaria parlar d'això, no? Que primer necessitem d'alguna manera formar la gent perquè tingui capacitat de raonament i capacitat de realitzar doncs la seva feina per mutu propi i que no hagi de dependre de segons quines institucions. Després és importantíssim que aquestes institucions funcionin i funcionin, que funcionin per tothom i que arreglin els problemes. I per últim, sobretot, intentar que la gent doncs, tingui la sensació de seguretat de qualsevol tipus gràcies a que tothom fa la seva feina. Bé, i ara tenim un tema calent que a més en aquests dies han sortit les dades, que és l'atur. L'atur en aquest cas només a la ciutat de Tarragona sinó a la demarcació. Bé, Òscar, què bueno, penses? En aspectes econòmics estem a punt d'entrar de nou a una recessió. S'intueix que aquesta recessió serà més gran que mai i doncs, els inputs i les dades ens aboquen amb això, no? Resulta que per tercer any consecutiu tenim números d'atur en mesos que normalment eren productius molt alts i això doncs, ve donat també perquè hi ha una necessitat i no cobrim tota aquesta feina que reclamem, no? Bé, l'atur ha passat de ser... Hem tingut unes fases, no?, en el que era una preocupació molt important fa bastants anys. És cert que en els darrers anys l'atur havia baixat dins de la preocupació de la ciutadania i ara, a dia d'avui, torna a començar a créixer un altre cop aquesta preocupació, no? L'atur és cert que té molta variabilitat, sobretot amb aquesta demarcació, i és ben cert que possiblement se fa poca feina per intentar estabilitzar aquest tipus de feines. Bé, és un canvi de paradigma, un canvi de model, no? El món global ens aboca una altra vegada a un canvi de percepció, a formar-nos de manera diferent, intentar buscar eines i recursos per trobar noves línies de treball. I a la vegada, doncs, no és tan necessari que les persones físicament realitzin segons quines activitats. Això ens marca dues coses. Primer, la població. Estem en un territori que sempre ha sigut ric i, per tant, sempre hi ha hagut un increment de poblacional. Ara estem en un estatus de manteniment d'aquesta població, però el que passa és que les indústries, les que tenim, doncs, van de capa caiguda, no? O sigui, estem en un moment on hi ha canvis i necessitem adaptar-nos a aquests canvis. I Tarragona ha d'impulsar d'alguna manera que la gent es formi i treballi en sectors que fins ara no eren els habituals o treballar de diferents maneres, no? I això és una cosa que n'hem de ser conscients. Bé, la creació de llocs de treball hauria de ser una prioritat només, no només per la política local, sinó per la política segurament a nivell de Generalitat i a nivell d'Estat, no? És cert que estem en una zona bueno, en aquest cas rica en poder fer moltes activitats, com poden ser principalment, destacaria dos, no? En aquest cas és el sector de la indústria, el sector hoteler, el sector de serveis
hotelers, i aquests dos realment aquest any pues, bueno, ens han afectat de temes globals, com poden ser pues, la situació del Thomas Cook, en aquest cas, sobretot el sistema hoteler, i un altre, el sistema de que les aturades de les indústries petroquímiques, que antigament pues, es feien d'una forma molt cíclica, ara mateix ja no es fan així, sinó que es fan d'una forma molt més de llarga durada. Això ens ha implicat possiblement en aquesta volatilitat de contractes no tan estables com els que desitjaríem. Bé, tenim dos problemes. A banda de l'atur, és per què tenim atur, no? I aquest atur pot ser per això, per la manca de formació o perquè la gent està sobreformada. I és una cosa que també ens passa avui en dia. Molta de la mateixa gris que estem formant a les nostres universitats i els nostres centres d'estudis resulta que se'n va fora o ha de buscar-se la vida amb serveis o activitats que no són les seves pròpies. I això passa perquè la competitivitat que tenim dintre de tots aquests sectors que parlàvem abans no és encara la que genera doncs, noves ofertes de treball, noves les línies d'actuació. Per tant, jo crec que s'ha d'incentivar de forma clara l'emprenedoria, intentar que la gent vegi el tema de crear noves empreses com un repte i com quelcom doncs positiu i no que ho vegi com una muntanya i que es busquin, es refugin doncs, amb els sectors, diguéssim, públics o amb les carreres a llarga durada que ja s'han acabat i que hem de buscar doncs, alternatives a lo que eren les feines habituals fins ara, no? Bé, això que comentes notablement seria una pota més d'aquest atur que notablement que crec que entre avui o ahir van anunciar, no? La veritat és que les dades són estremecedores i la veritat és que les entitats locals se les omple la boca quan l'atur baixa, però són incapaços de fer absolutament res més per anar a buscar un altre. La pota que jo crec que sí que ens falta és tota aquella gent que realment aquesta formació o aquestes enginyeries o aquests graus superiors i tal no són o no han sigut capaços de fer-los, no? Aquí és on jo crec que tenim el problema i aquests són els que realment al final la seva feina és molt més volàtil que possiblement la gent més formada. Però torno a repetir, amb aquest tipus de gent no se'ls pot ficar en guetos. Els polítics, la seva feina han de ser el d'anar a buscar aquest tipus de llocs perquè realment aquesta gent també pugui treballar. Està molt clar que hem de potenciar amb aquests emprenedors que volen fer aquestes empreses a nivell de tècnics, però també l'altre pot és molt important. Importantíssim que el sector públic incentivi doncs la creació de llocs de treball, però això es fa des d'una manera estructural, no? I necessitem, des d'un punt de vista d'atur, incentivar que la gent que crea noves idees, que tingui facilitats per fer-ho i que no hagi d'estar molt de temps per poder-ho tirar endavant i que a la vegada doncs, ens reinventem i busquem d'alguna manera que aquests 45.000 aturats cada dia en siguin menys i que tinguin oportunitats palpables amb bons salaris i amb condicions laborables com Déu mana. Bé, jo, i per acabar, indubtablement, no? Jo crec que indubtablement tot ajuda i és cert que la situació que vivim ara mateix al país possiblement tampoc ajuda a que hi hagi empreses grans en les que la mà d'obra és el més important, en el que possiblement puguin o vulguin invertir en una situació més etèria com la que tenim. No? Indubtablement això no ho és tot. Al final ho és tot la suma de potes, d'emprenedoria, de serveis i, sobretot, en aquest cas, d'aportació econòmica. Has escoltat un programa de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.